Que no li passés això. Aquí li demano que mi no fa de Sí, però jo què sé. Has vist aquí? Aquí portava un jersei, no entenc per què portava un jersei. Hauria anat sense. Sí. Has vist aquí el projecte? Que s'ha investigat. Aquí no estàs. Estic que estava perquè estava, però no sé on estic. Els avisem tampoc, que se'n treu tot. No, si em veiem vestit. Aquesta la guardarem. La del 86, sí. Estàvem esperant les baldufes, però encara no han arribat, perquè han anat d'excursió allà en aquella granja i els divendres hi ha molta circulació a la carretera i ha telefonat la Isabel que estan molt bé, que no plou, però que arribaran una mica més tard. I hem decidit que, encara que no hi siguin, que començarem. I un altre dia els anirem a cantar alguna cançó, la cançó aquesta de les caramelles que sabem tots. Perquè és la primera penya. Doncs mira, bona tarda a tothom. Mira, volem felicitar la coral, que són tota aquesta colla de cantaires que tenim aquí, i després també veureu les directores de la coral, perquè totes les corals tenen un director o una directora, i els volem felicitar perquè fa 20 anys que canten, 20 anys ja que existeix la coral, i com que la primera cosa que van fer com a cantaires va ser cantar les caramelles, ho volen celebrar cantant les caramelles i, mira, ens ho volen dedicar a tots nosaltres. I els donem les gràcies perquè canten molt bé i perquè volen celebrar-ho amb nosaltres aquests 20 anys de la coral del Sagrera. Llavors la coral canten pares i canten mestres i canten també homes i dones que havien sigut pares a l'escola però que ara els seus fills ja són grans i ja no ho són, i també veïns d'aquell barri també. Ja veieu quanta gent. I després també els nens i nenes de coral ens ballaran una dansa. Doncs mira, ara
us explicaran més bé què és el que farem. Bé, com que ja ho sabeu que estem aquí tots plegats, tota aquesta pila tan gran de gent, perquè estem celebrant que fa 20 anys que es va començar a cantar les caramelles i que va començar la coral del Segret, doncs ja us ho han explicat, fins i tot han passat pares per les classes i ja ho sabeu, doncs hem de començar de seguida, perquè aquí hi ha gent que fa 20 anys que està cantant i encara en tenen ganes, i segur que vosaltres teniu ganes que comencem. De manera que primer farem unes quantes cançons que les farem la gent que som a la coral actualment i ens dirigirà la Luz Marina Díaz, que és la nostra directora durant aquests anys, aquests últims anys. Farem primer 4 cançons populars catalanes i després farem un parell, cantarem un parell de sardanes. Doncs això serà aquesta primera part. Margaridetta lleva matí, que n'està la matinada. Margaridetta lleva matí, que n'està la matí. Romagna Maria, jo, si mitjeta s'entenia. Romagna Maria, jo, mitgetes no tinc jo. Pere a la plaça, Pere ja hi compra, Pere ja se'n torna, Pere ja és aquí. Margaridetta lleva matí. Margaridetta lleva matí, que n'està la matinada. Margaridetta lleva matí, que n'està la matí. Romagna Maria, jo, si espardenyes ja en tenia. Romagna Maria, jo, espardenyes no en tinc no. Pere a la plaça, Pere ja hi compra, Pere ja se'n torna, Pere ja és aquí. Margaridetta lleva matí. Margaridetta lleva matí, que n'està la matinada. Margaridetta lleva matí, que n'està la matí. Romagna Maria, jo, si soneta no en tenia. Romagna Maria, jo, soneta no en tinc jo. Pere a la plaça, Pere ja hi compra, Pere ja se'n torna, Pere ja és aquí. Margaridetta lleva matí. Ella fa lletres carrers, Tic-tac, tic-tac, ella fa créixer roser, tic-tac, tic-tac, ja floreix el cirerer, tic-tac, tic-tac. i també salva el cuquet, tic-tac, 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 aigüeta de vi, aigüeta de vi, aigüeta de bones, les teves van guardir, aigüeta de vi, aigüeta de vi, aigüeta de bones, les teves
que nos interesa la música, ¿eh? poquito más tú, Jaime. Que salgas un poquito más, si no yo te taparé ahora, ¿no? ¿Por qué me taparás?
ganes de sortir els músics, doncs ara ja de seguida passarem a fer la part final del concert. Ara és quan ens hem ajuntat tots els que cantem actualment, els cantaires que som ara a la coral del Sagrer, però també hi hem convidat i ens ha fet molta il·lusió que vinguin i n'han vingut moltíssims dels antics cantaires, dels que havien cantat abans amb nosaltres. El que farem ara serà les cançons aquestes que alguna ja l'heu sentit de tots moltes vegades, però començarem amb la que va ser la primera cançó amb la qual es va començar la coral, que van ser la sardana de les Caramelles de Cardona. Aquesta ens la dirigirà la Teresa Malagarriga, que va ser la primera directora de la coral. I després sentirem ja les Caramelles del Sagrer amb la direcció de l'Assumpció Malagarriga. Ya no paras, hasta el final.
també agrair a tots els antics alumnes que han vingut a tocar. Mireu, tots aquests nois i noies que tocaven aquests instruments que molts els coneixeu, venien de l'escola. Doncs, fins l'any que ve, que ens tornarem a trobar. Adéu. No marxeu ningú sense dir-li adéu al mestre o a la mestra. I anireu sortint primer els de darrere. Molt bé. A veure, pares que no són de parvulari, o pugen a dalt la classe com cada divendres o s'esperen a fora.